que floreix rosa i vermell com un boig. I les fulles... La Marta viu 6 mesos a Okayama, al Japó, i 6 mesos a Barcelona, i treballa en aquest taller del barri de Gràcia. Fa 25 anys va descobrir la cultura nipona i des de llavors no ha parat d'aprendre noves tècniques artístiques per aplicar-les a les seves obres de pintura, ceràmica i escultura. Un procés pel qual també van passar arquitectes com Gaudí o Puig i Cadafalch. El modernisme resulta que amb qui es emmiralla és en la cultura japonesa. És un reflex d'aquesta estètica increïblement refinada i que domina totes les arts, des del ferro, ceràmiques, esmalts, etc. I que Catalunya ho agafa com un element poderós d'expressió de la seva cultura, incloent Gaudí, evidentment, que és un prodigi d'explicació de què és la naturalesa. Aquest enamorament mutu entre la cultura catalana i la japonesa es fa palès a Barcelona amb el Saló del Manga, que cada any congrega 130.000 entusiastes de sèries com Naruto, Bola de Drac o, ja una mica més antiga, Cinturó Negre. Precisament a l'escola de judo del gimnàs Dynamis, desenes de joves tenen el primer contacte amb la cultura japonesa a través d'aquest esport olímpic, nascut amb vocació educativa. El judo en realitat està creat per un japonès que era pedagog i el crea tenint en compte o intentant transmetre una sèrie de valors. Aquest senyor que era pedagog, que acaba sent ministre de Cultura, implanta el sistema educatiu japonès. Així que nosaltres veiem el judo com una forma d'educació. Però què és allò de la cultura japonesa que fascina tants barcelonins? En aquesta botiga especialitzada en futons i tatamis tenen la resposta. Jo penso que és una certa estètica fent, d'anar a buscar bastant l'essència del producte, que sigui de bona qualitat però que no tingui grans ornaments. A la ciutat podreu trobar des d'una gran varietat de restaurants japonesos fins a tallers en què us ensenyaran a fer origami, haiku o conèixer el ritual de la cerimònia del te. En definitiva, una oferta àmplia que denota que a Barcelona el Japó no és tan lluny.